Els gats són l'animal domèstic més popular a Europa, però no us penseu que el fenomen felí és una moda del segle XXI. Els antics egipcis van ser els primers a omplir les seves vides de gats, fins al punt que quan un gat es moria, la família egípcia s'afaitava les celles en senyal de dol. Avui descobrirem quants gats es necessiten per protegir de ratolins una collita de blat a la riba del Nil gràcies a la divisió. Per dues xifres! La divisió per dues xifres és una operació matemàtica que ens permet repartir a parts iguals entre una quantitat de més d'una xifra. Un gat, nivell gatet curiós. A la plantació de blat de la família del Ramsès han arribat uns visitants no desitjats, una plaga de 63 ratolins. Quants gats ben entrenats necessitaran per fer-hi front si cada gat caça 21 ratolins al dia? El meu sisè cat sentit em diu que amb uns 3 gats en tindríem prou. A veure si la teva estimació és bona, Manel. Podem fer una divisió per saber quants gats caldran per poder-los caçar en un sol dia. A l'esquerra col·loquem el nombre total de ratolins a repartir, 63, és a dir, el dividend. Dibuixem una caixeta i a dins hi posem el nombre de ratolins que haurà de caçar cada gat, 21, és a dir, el divisor. Ara resolem l'operació. Hem de buscar un nombre que multiplicat per 21 ens doni 63. Comencem separant tantes xifres del dividend com xifres té el divisor. En aquest cas, 2. Ara ens fixem en les desenes del divisor, és a dir, el de dins de la caixeta, en aquest cas, 2. Parem atenció també a les desenes del nombre que hem separat, en aquest cas 6, i busquem un nombre que multiplicat per 2 ens doni 6. 2 per 3 són 6, així que escrivim 3 a sota de la línia. Ara donem una ullada a les unitats. Multipliquem 3 per 1 i mirem quants n'hi van fins a 3. 3 per 1 són 3, i fins a 3 n'hi van 0, així que escrivim un 0 a sota del 3. I com que no tenim més xifres en el dividend, s'ha acabat l'operació. Necessitarem 3 gats que cacin 21 ratolins al dia per controlar la plaga. 2 gats, nivell gat intel·ligent. Però la família del Ramsès no és l'únic amb problemes de ratolins. Els seus veïns han estat comptant i s'han adonat que tenen ni més ni menys que 128 ratolins al magatzem on guarden el gra. Ells ja tenen 24 gats ben entrenats. Ara el que volen saber és quants ratolins haurà de caçar cada gat per fer net del tot. De nou, hauran de fer servir la divisió. Escrivim el nombre total de ratolins que han envaït el magatzem, 128, i a dins de la caixeta el nombre de gats caçadors que tenen, 24. Com que ara també tenim dues xifres al divisor, hem de començar agafant les dues primeres xifres del dividend. Però, si agafem només dues xifres, és a dir, 12, ens trobem que el nombre a repartir és més petit que el nombre de parts entre les quals volem fer el repartiment. I això no és possible. En aquest cas, hem d'agafar una xifra més. Per fer-ho, afegim un 0 al quocient i ara ja podem agafar el 8. Ara sí que el nombre a repartir és més gran i, per tant, podem continuar la divisió. Primer, busquem un nombre que multiplicat per 2 ens doni 12. 2 per 6 són 12. Perfecte. Provem-ho amb el 6. 6 per 4 són 24. Per tant, hem d'afegir dues desenes al 8 per poder anar de 24 a 28. De 24 a 28 n'hi van 4. Escrivim un 4 a sota del 8 i ens movem cap a l'esquerra. 6 per 2 són 12 i com que en portàvem 2, els hem de sumar al 12, per tant 14. Vaja, ens hem passat. No podem anar de 14 a 12. Aleshores, ho haurem de provar amb el 5. M'ensumo que aquesta divisió no serà exacta. Encara sobrarà algun ratolí per mi. Nyam! Esborrem el 6 i escrivim el 5. 4 per 5 són 20. De nou, hem d'afegir dues desenes al 8 per poder anar de 20 a 28. De 20 a 28 n'hi van 8. Escrivim un 8 a sota del 8 i seguim cap a l'esquerra. Ara multipliquem 5 per 2, que són 10. I com que en portàvem 2, ara els hi sumem. 10 més 2 són 12. Ara sí que podem continuar la divisió. De 12 a 12 n'hi van 0. Escrivim un 0 a sota del 2 i ja ho tenim. El resultat de l'operació és 5. Que aquest 0 no vol per res. És un 0 a l'esquerra. Cada gat haurà de caçar 5 ratolins. No tindran gaire feina, però compte, que encara en sobraran 8. No ens n'oblidem. I els 8 que sobren ja els caçaré jo. Riau! 3 gats, nivell gatot geni. Al palau del faraó hi viu la Tamit, la gata del príncep Tutmosis. El príncep l'estima tant que la tracta amb tots els honors de la dinastia. Té una cambra per ella sola, li preparen el seu menjar preferit i a més s'encarrega de controlar la població de ratolins a les piràmides i als palaus. La Tamit té sota el seu comandament ni més ni menys que 3.642 gats que s'han d'ocupar de mantenir 12 piràmides lliures de ratolins. Quants gats han de vigilar cadascuna de les piràmides?
Escrivim el nombre de gats de què disposa la Tamit. 3.642 i a dins de la caixeta el nombre de piràmides a protegir, en aquest cas 12. De nou tenim una divisió per dues xifres. Agafem les dues primeres xifres del dividend. Ara busquem un nombre que multiplicat per 1 ens doni 3. 1 per 3 són 3. A veure amb el 3, doncs. 3 per 2 són 6. En aquest cas, no ens cal afegir-hi cap desena. Podem anar de 6 a 6, que és 0. Escrivim el 0 i anem cap a l'esquerra. 3 per 1 són 3. De nou escrivim un 0, ja que de 3 a 3 n'hi van 0. Ara baixem la xifra següent per poder continuar la divisió, és a dir, el 4. Però compte, ens trobem que el nombre que intentem repartir, 4, és més petit que el nombre de parts entre les quals ho volem repartir. Per tant, per poder continuar hem de baixar un altre nombre, però no podem fer-ho de qualsevol manera. Per poder baixar un altre nombre, primer hem de posar un 0 al quocient. Ara sí, baixem el nombre següent, és a dir, 2, i com que ara tenim un nombre més gran que el divisor, podem continuar l'operació. Busquem un nombre que multiplicat per 1 ens doni 4. 1 per 4 són 4, però ja veiem que segurament ens passarem. Així que ho provem directament amb el 3. 3 per 2 són 6. Afegim una desena al 2 i anem de 6 a 12, que són 6. Escrivim el 6 a sota i continuem. 3 per 1 són 3. Més 1 que en portàvem són 4. Ara sí, de 4 a 4, 0. Escrivim el 0 i ja hem acabat la divisió. Cada piràmide estarà vigilada per 303 gats. Segur que els ratolins no s'atreviran a buscar problemes. I sobraran 6 gats que es quedaran amb la Tamit a descansar al palau. Això sí que és bona vida! El Cat Repte! Quan és 24 entre 12? Vista! Comença pensant quin nombre multiplicat per 1 dona 2. I la resposta és... I el residu és 0. T'esperem en un altre Cat capítol del Supercampus.